Per mi el Ripollès és casa meva, un lloc privilegiat on créixer i des d'on salpar. Doncs el que més destacaria del Ripollès és la tranquil·litat que em transmet, m'ajuda moltíssim a desconnectar, la veritat és que m'ajuda moltíssim a carregar les piles i a començar un any al 100%. És molt difícil explicar en un minut per què el Ripollès és atractiu per a algú que vulgui venir a fer activitats outdoor. Són moltíssimes coses. Fer esport en un entorn idíl·lic, envoltat d'aquesta natura que tenim, doncs crec que l'hem d'aprofitar i l'hem de gaudir al màxim. Un es va donant del tresor i del regal, que és aquesta comarca i que és la nostra terra, com més viatges, no? A mesura que vas agafant perspectiva i coneguent racons, cada vegada que tornes amb ulls nous, t'adones més de la sort que tenim i del gran privilegi que és viure aquí. Doncs també hem de parlar de gastronomia, no? És una cuina franca, és una cuina neta, és una cuina generosa, no? I que avui en dia també ha de ser una cuina saludable, no? És un paradís per les activitats de l'aire lliure. Té un ventall brutal tant d'hivern com d'estiu. Per la gent que arribi i no hi hagi estat mai, això ha de ser un impacte al·lucinant, segur. Això no és un parc temàtic, és un lloc pur, autèntic, que val la pena, que et fa gaudir de la muntanya i de l'entorn en tots els sentits.